Per preparar una amanida freda de llenties i arròs, sofregim mitja ceba tendra, mig pebrot vermell, mig pebrot verd i una pastanaga. Només fins que la ceba agafi una mica de color. Un raig d'oli, un gra d'all i 80 grams d'arròs llarg. Escorrem i esbaldim. 200 grams de llentia pardina, una fulla de llorer i un gra d'all. Cobrim amb aigua. Escorrem i esbaldim. Una o dues llaunetes de tonyina, un ou dur ratllat, una llauneta d'olives, el nostre sofregit, un bon tomàquet d'amanir, les llenties i l'arròs i unes fulles d'enciam. Reservem a la nevera, servim i amanim amb sal, pebre i oli d'oliva verge extra.